Em dic Pere García Padilla, tinc 65 anys, sóc nascut a Molins de Rei i visc al centre Vila, i sóc casat, tinc dos fills i tres nens preciosos. Aquí a Molins de Rei, per exemple, doncs la Penny. La història és que temps lliure cada vegada en tinc menys. Per tant, el que està clar és que si tinc temps lliure m'agrada molt llegir, m'agrada escoltar música, tot i que cada vegada doncs, el temps se m'escurça més, en tinc menys, i m'agrada fer muntanya. L'analfabeta que salvo un país, els Beatles i la vida és bella. Defecte, segurament que em preocupo massa per les coses. Si és que és defecte, virtut, la mateixa, em preocupo molt tot el que és la societat. No, no ho sé. Un 80 pot ser? No. La veritat és que utilitzo molt poc el transport públic, ho hauria de saber evidentment perquè és una de les nostres reivindicacions. Però en aquests moments no sé el que val, no ho recordo ni vull dir-vos una xifra amb la que m'equivoqui.